Comencem la nostra excursió a la parada de taxis del poble d'avui, des d'on sortirem amb un d'ells cap al Parc Nacional d'Aigües Tortes, Sant Maurici. Sortim del poble i prenem la carretera L500 en direcció cap a Caldes d'Avui. Passats uns 2,5 km, trobem el trencant que puja cap al Parc Nacional. I al cap de poca estona arribem al punt d'informació de la Palanca de la Molina, lloc on comença el pas restringit als vehicles. A partir d'aquí ja només poden passar els taxis i els vehicles autoritzats. Entrem doncs dins del parc per la vall de Sant Nicolau, tot resseguint el riu que porta aquest mateix nom. Arriba un punt en què aquest riu es va engrandint. Això vol dir que ja hem arribat al principi de l'estany de la Llebreta. A mig estany, prop de la cabana del Magre, al fons ja intuïm la cascada del Sant Esperit, lloc pel que passarem ben aviat. Aquí la tenim. Un xic més amunt passarem pel planell del Sant Esperit, fins a arribar, ja per a fi, després de recórrer 7 km per dins del parc, a la cabana d'informació del parc, situada a l'inici del planell d'Aigües Tortes, punt on ens deixarà el taxi. A partir d'aquí ja comença el nostre recorregut circular a peu, d'aproximadament 1,5 km pel planell d'Aigües Tortes. Seguim la pista endavant, tot vorejant el riu de Sant Nicolau. Passats uns 550 metres, a la dreta, trobarem el desviament que va al pont de Morrano, el qual haurem de travessar per introduir-nos a la zona que volem visitar. Ara sí que ja entrarem al cor del planell d'Aigües Tortes. El planell d'Aigües Tortes rep aquest nom degut als meandres formats pel riu de Sant Nicolau al pas per aquest preciós indret. Gaudim-lo! Al final, aquestes aigües, en sortir del planell, van a morir a la presa del Sant Esperit. Petit estanyol que veiem ara al nostre davant, donant així per acabat aquest petit passeig d'avui. Fins a la propera! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.